Bon dia, nosaltres som Sandra, Cristiana i Roxana i anem a parlar-vos del modernisme. A la fi del segle XIX, la Renaixença entra en crisi i naix el modernisme, un moviment de la renovació de la vida cultural, format per diverses tendències. El modernisme tenia recolzament econòmic en una burguesia compromesa amb el desenvolupament de la cultura, encara que a València el modernisme no va tindre èxit, degut a dos motius: la permanència de l'estètica poètica de Llorente i la dramàtica d'Escalante, la inexistència d'una burguesia compromesa amb el desenvolupament cultural i que dona suport econòmic al modernisme. Ara passarem a parlar-vos de les característiques principals del modernisme, que van ser les següents. L'autor es basa en el seu món interior, ja que es centra en els paisatges i en l'ambient, i això li provoca sentiments personals. Idealització de la dona i l'amor. En relació amb el romanticisme ens trobem l'amor impossible, encara que es tracta d'una manera diferent. La fugida del món, és a dir, els modernistes volen fugir de la vida quotidiana, del món real i de la rutina. L'afany per la musicalitat i la presència de la natura i d'al·lusions als sentits. El modernisme apareix a l'Europa al final del segle XIX, principi del segle XX, contrari al realisme i al naturalisme. Aquest moviment afecta en tots els àmbits, però sobretot l'art i la literatura. En alguns llocs afirmen que el modernisme es va originar a Hispanoamèrica i a Espanya i que des d'ahí se va estendre a altres països. El gran poeta Juan Ramón Jiménez va afirmar que el modernisme apareix a Alemanya al final del segle XIX. El moviment literari modernista és un moviment que té dues tendències estètiques: tendència vistalista regeneracionalista i tendència simbolista decadentista. Ara parlarem dels diferents àmbits culturals que afecten el modernisme. En l'àmbit de l'escultura, els escultors col·laboraven amb els arquitectes, encara que alguns ho fan de manera anònima. Podem destacar tres mescles de simbolisme i realisme. Aquest tipus d'escultura modernista procedeix de Miguel Bailey i Eusebi Arnau. Tots aquests estan influïts per Auguste Rodin, que centralitza el simbolisme en la figura femenina i fa la figura femenina idealista capaç de transmetre emocions. Una de les obres importants de Miquel Blay és Els primers temps freds. I aquestes són les altres obres dels escultors catalans. En l'àmbit filosòfic trobem una filosofia que fa que el subjecte i la subjectivitat siga al centre de la reflexió. Destaquem com a corrents filosòfiques d'aquesta etapa el racionalisme, que es desenvolupa a l'Europa continental, i l'empirisme, que també va tindre molta importància. Els autors que poden destacar són Descartes, a la seva obra Els principis de filosofia, i Hume, a la seva obra Tractat de la naturalesa. En l'àmbit musical apareix en 1890. Dona lloc a una nova estètica en què la música s'acosta a l'autenticitat i no a la bellesa i l'harmonia. En Catalunya, el modernisme musical va tindre molt èxit.
la música en Cataluña es influenciada por el wagnerismo y el naturalismo. Enric Morera és un compositor català que va escriure òperes i cançons. Algunes de les seves músiques importants van ser la cançó dels catalans i cançó de carrer. En l'àmbit de la pintura, les imatges femenines guanyen importància en el moviment, ja que es poden veure més delicades, fràgils i gracioses, i amb una actitud més sensual i de moltes vegades bordejada de l'erotisme. Els artistes modernistes tenien tota llibertat per el motiu de les seues obres, que eren menys realistes però més exòtiques i que s'inspiraven en les cultures antigues. Com a màxim representant d'aquestes pintures tenim a Picasso amb les dones d'Avignon. I també tenim unes altres pintures del modernisme. En l'àmbit teatral, el teatre destaca com un gènere important durant el modernisme, tant per la quantitat de dramaturgs com per la quantitat de les obres. En aquest àmbit destaquem tres influències significatives. El teatre simbolista, que apareix a la nostra terra a l'obra La intrusa de Maeterlinck, i entre els autors que presenten influències simbolistes cal destacar Santiago Rusiñol. Teatre d'idees, influït per l'obra d'Ibsen i pel regeneracionisme. Cal destacar com a autors importants Jaume Brossa i Joan Puig i Ferreter. I per últim, el wagnerisme, que fa referència a la influència de Wagner en els nostres autors modernistes. Destaquem com a autors importants a Jaume Gassó con la òpera La Fada. Les característiques literàries més importants són el simbolisme, el pagnacionisme i el decadentisme. El simbolisme és un moviment poètic que va sortir a França com a reacció del naturalisme científic i que va reaccionar de volver a reducir... Te toca. El parnassianisme es va crear l'escola parnassianista que tenia com a ideal fer una poesia que mostrava la bellesa. I el decadentisme, que no és un moviment pròpiament, sinó que perteneix al simbolisme. I es va desenvolupar a França, i després a París, i després es va anar a tota Europa. Ara passaré a llegir-vos un fragment literari de Joan Maragall, que s'anomena Excelsior. Vigila, esperit, vigila. No perdis mai el teu nord. No et deixis dur a la tranquil·la. Aigua mansa de cap pur. Xira, xira els ulls en l'aire. No miris les platges roïns. Dona el front en el gran aire. Sempre, sempre mar endins. Sempre a les veles suspeses. Del cel al mar transparent. Sempre entorn aigües esteses que es moguin eternament. Fuig-ne de la terra immoble. Fuig dels horitzons mesquins. Sempre al mar, al gran mar noble. Sempre, sempre mar endins. Fora terres, fora platja, oblida de tot regrés. No s'acaba el teu viatge, no s'acabarà mai més. Per a finalitzar, passarem a parlar-vos d'alguns escriptors modernistes que van destacar en català i en castellà. En català destacarem a Joan Maragall, que va ser un poeta i escriptor català i una figura important dins de la poesia modernista. Uns altres escriptors modernistes catalans van ser Joan Puig i Ferreter, Santiago Rusiñol, Jaume Brossa i molts altres. En castellà, Antonio Machado
Fou un poeta, escriptor i intel·lectual espanyol. El seu inici pertanyia al moviment literari del modernisme, però més tard va ser un membre de la generació del 98. La seva obra poètica és Solitud. Va ser un breu volum en un poc temps personals, que caracteritza la seva obra lírica. Uns altres autors fou Dario Faliu i Julio Guerrero. Esperem que us hagi agradat i adeu! Adeu!